Pues actualmente los jóvenes estamos liderando la lucha por la emergencia climática. Entiendo que en parte porque nos sentimos que somos las generaciones sin futuro, es decir, nunca en la historia una generación había sentido que su propio futuro estaba en juego. También por lo que dice lo que dicen las propias Naciones Unidas, que nuestra generación será la última generación que tendrá en sus manos detener esta catástrofe, que si no actuamos ahora, todas las personas que vengan después ya no podrán hacer nada, y eso lo alerta el propio informe del IPCC, que señala que tenemos tan solo 11 años para actuar. En este último año hemos visto cómo gran parte de la juventud mundial se está movilizando por la emergencia climática. La juventud, como hemos visto en otros periodos de la historia, ha tenido un papel de punta de lanza en algunos movimientos sociales, que también es expresión de la canalización de malestar social. En este caso, por las manifestaciones del cambio climático se están utilizando métodos típicos de la lucha de clases, como es la huelga, para sus demandes del clima. Sí, jo crec que és bastant evident que ara mateix el jovent i sobretot els estudiants estan agafant un paper bastant de lideratge i tampoc sorprèn perquè en general en els moviments socials històricament sempre ha acostumat a ser jovent qui tiri una mica d'esquerra i qui sigui més la punta de llança. I jo crec que per una qüestió d'energies, moltes vegades tenim més aquesta il·lusió de participar a les mobilitzacions, però crec que en aquest cas concret és perquè mos hi va el futur. I veiem que si no som nosaltres qui lluitam, no tindrem un futur, no tindrem una terra, no tindrem cap tipus de condicions de vida dignes per poder nosaltres créixer. En los acuerdos de París está muy bien acotado, ya que entendemos que las soluciones para esta emergencia han de ser con una perspectiva internacionalista, para que, por ejemplo, aquellos países más ricos y que han contaminado más ahora sean los que paguen principalmente los daños causados. Pero sin embargo, entendiendo la complejidad para que este tipo de medidas puedan erigirse, también creemos que es muy necesario actuar de forma local, especialmente en grandes ciudades como la de Barcelona o Madrid. ¿Por qué? Porque lo que hacemos en Barcelona no solo nos afecta a nosotros. Está estudiado que, por ejemplo, toda la contaminación que se genera en nuestra ciudad viaja hasta 100 kilómetros y termina afectando a todo el territorio. Entonces, por ese mismo motivo y desde el movimiento, hemos erigido 7 medidas muy concretas y a nivel muy local para hacer una mayor incidencia política que pueda resolver esta crisis a corto plazo y de forma local. Las medidas que exigimos queremos que tengan una perspectiva de clase y que no suceda como sucedió, por ejemplo, con los chalecos amarillos. Quiero decir, al final es evidente que alguien que tendrá que pagar con los platos rotos de la emergencia climática, y ese alguien deberá ser o bien la ciudadanía o bien las grandes empresas que son las principales responsables de esta catástrofe. Por poner un ejemplo, en España solo Endesa es la responsable de más del 60% de emisiones de CO2, por lo cual nosotros humildemente creemos que Endesa debería ser la principal responsable para hacer esta transición energética. Y las 7 medidas están muy destinadas a la reducción de emisiones, es decir, por ejemplo, hay medidas para tratar de reducir el tránsito rodado de la ciudad de manera eficaz y de nuevo con una perspectiva de clase, y no como está tratando de hacer el ayuntamiento con una zona de bajas emisiones, o por ejemplo para que desde nuestras instituciones convencemos a desinvertir en estructuras fósiles, o por ejemplo que en lugar de dar ayudas a las empresas de aviones, pues las destinemos para empresas ferroviarias. Somos conscientes que la mayor parte de emisiones y contaminación proviene de las grandes empresas, como pueden ser las petroleras o las eléctricas. Ahora estamos viendo que se están subiendo al carro del capitalismo verde, pero se siguen rigiendo por la lógica capitalista, que es adquirir el máximo beneficio. Por eso una solución a la emergencia climática no puede venir de estas mismas empresas contaminantes ni de los gobiernos cómplices de esta explotación. Por ejemplo, hemos visto que hay muchas empresas que se están comprometiendo a la transición ecológica, pero se siguen rigiendo por una lógica capitalista de beneficio a toda costa. De esta forma no se pueden comprometer hasta el final de llevar a cabo estas medidas ecológicas. Para ello se podría proponer una nacionalización de las empresas y que los trabajadores y usuarios pudiesen gestionar la producción. Y otra medida también podría ser que las mismas empresas contaminantes que se han lucrado de esta explotación climática sean las que paguen la transición ecológica y no que recaiga sobre los hombros de las clases populares.
Nosaltres, també des de l'Esquerra Independentista en general, hi ha una sèrie de mesures que ja fa bastant de temps també que estan reivindicant, però que ara amb la vaga del clima com que han volgut potenciar, tampoc m'allargaré moltíssim, però sí que n'hi ha algunes que són bastant importants perquè com que permeten començar a resituar i reconceptualitzar alguns conceptes com puguin ser la sobirania energètica, és a dir, que quan parlem de sobirania energètica vol dir nacionalitzar el sector energètic, construir un model que sigui ecològicament sostenible i renovable, que els preus siguin socials i sobretot aturar d'una vegada tots els projectes d'infraestructures energètiques que hi ha actualment. També xerrant de biodiversitat, de preservar tots els ecosistemes, de construir més espais protegits i sobretot també de recuperar els ecosistemes degradats. També xerrant d'aigua, de gestió pública, de municipalitzar la gestió de l'aigua, de restaurar tots els ecosistemes fluvials, etc. Xerrant de sobirania alimentària, xerrant de mobilitat, que volem un transport públic veritablement públic, col·lectiu i no contaminant, que s'aturin de construir les noves autopistes, com per exemple en el cas de Mallorca, que ja s'ha començat a construir, però és una aberració contra la natura, això. Després també podem xerrar de la qüestió de residu zero, que jo crec que és bastant important perquè és repetir una mica el típic de les 3 R's de reducció, reutilitzar i reciclar, però no des d'una vessant individual, sinó des d'una vessant col·lectiva. I això implica municipalitzar la gestió de residus, clausurar totes les plantes d'incineració de residus, etc. I jo crec que un dels últims elements i una de les demandes més urgents que tenim ara és el de creixement turístic, perquè amb tot el volum de turistes i tot el sistema i tot el model turístic que ara mateix ens trobam en els països catalans no és sostenible. I per tant nosaltres el que demanam és un control municipal i popular de tots els ports i aeroports per totes les contaminants que produeixen i alhora també aturar les ampliacions dels ports com puguin ser de Mallorca i de Barcelona. I finalment limitar i reduir, evidentment, les places d'allotjament turístic. I això serien com una mica les mesures més generals, el que clar, dins cada tema sempre se podria anar a estirar una mica més de l'agulla, però en temes generals crec que aquestes són unes de les mesures més urgents. Pues yo creo que la principal herramienta de cambio reside en los ciudadanos, entonces entiendo que para hacer presión y que estas medidas puedan salir adelante lo que necesitamos es estar coordinados y coordinadas y por ejemplo el próximo 27 de septiembre en la manifestación salir decenas de miles de personas para demostrar que como sociedad estamos preparados. Hoy las palabras de Rosa Luxemburgo, socialismo o barbarie, tienen más vigencia que nunca, ya que si no llevamos hasta el final la lucha contra el cambio climático, las consecuencias de ese sistema capitalista serán desastrosas. Por eso hay que sumar más sectores populares, como puede ser la clase trabajadora, porque justamente son este sector el que sufre las consecuencias más graves del cambio climático. Per poder implementar i per poder, sobretot, exigir aquestes mesures s'ha de tenir poder. I el problema principal que ens trobam és que per poder garantir aquestes mesures és impossible que el tingui el poble en un sistema capitalista, perquè ara mateix ja podem exigir sobirania energètica que qui controla tots els sistemes energètics és el capitalisme, és l'Estat, són els governs. Per tant, fins que no puguem enderrocar aquest sistema capitalista que l'únic que fa és cercar el seu propi benefici, serà impossible que realment puguem tenir un sistema ecològic i sostenible garantit i per a les classes populars. I també és important que quan xerram de poder, això no vol dir tampoc que haguem de deixar de fer reivindicacions, ni molt manco, sinó que entendre que aquest poder, per poder canviar coses, ara mateix el tenen tant governs municipals, autonòmics, estatals i europeus. Per tant, la nostra feina és, en primer lloc, paral·lelament, exigir en aquests poders governamentals que se posicionin i que facin certes mesures, però alhora garantir poder crear un contrapoder popular des de la base, perquè al final és així com nosaltres volem construir el nostre model de vida. I per altra banda també per poder implementar aquestes mesures o per veritablement poder posar damunt l'escena mesures que signifiquin canvis, cal atacar molt bé en aquest capitalisme verd, en aquesta rentada de mans que fan les empreses que suposadament són elles, si suposadament prenen mesures
per millorar la situació, però alhora són aquestes empreses les principals responsables de tot el desastre ecològic que tenim actualment. Per tant, també un dels focus a atacar per poder implementar en un futur aquestes mesures que jo havia contemplat és rebutjar i sobretot criticar en aquest capitalisme verd que moltes empreses estan defensant. Pues para nosotros el 27 solo es el comienzo de un gran cambio que al final necesitará como una larga continuidad para que seamos capaces de definir y controlar que las medidas que exigimos se puedan aplicar correctamente. Y por ese mismo motivo, por ejemplo, el próximo 7 de octubre ya se han definido una batería de acciones de desobediencia civil en todo el territorio español para eso, para seguir insistiendo y seguir haciendo incidencia política. Al final del día, si en 2020 no comenzamos a reducir las emisiones, tendremos muy complicado no entrar en el punto de no retorno de aquí a 11 años. Nosotros pensamos que para seguir con esta lucha es importante la autoorganización en nuestros lugares de estudio y de trabajo, además de sumar otros sectores de la sociedad que hagan suyas sus demandas por el clima. En esta línea, nosotros en la universidad apostamos por espacios de autoorganización con los estudiantes y el personal de la universidad para pensar acciones y un programa. Por eso, este 2 de octubre organizamos una charla en las universidades para plantear cómo seguir con el movimiento por el clima. Jo crec que és important també pensar que les diades o les manifestacions en general simplement marquen punts d'inici o focus mediàtic, però que al final és una lluita que ja ve d'enrere, és a dir, ja fa temps que s'hi està treballant i encara queda molta feina a fer. I dins d'aquesta feina que queda a fer, crec que nosaltres com des del CPC creiem que el més important és començar a teixir aliances amb altres sectors i sobretot en sectors anticapitalistes, perquè un dels nostres objectius ara després del 27S també és començar a socialitzar un discurs molt més ampli en un sentit que no se tracta simplement d'una qüestió de canvi climàtic o una qüestió de recuperar ecosistemes, sinó que al final totes aquestes problemàtiques sorgeixen d'un sistema que se diu capitalisme i que per tant hem de començar a crear un discurs molt més global, molt més internacionalista i que pugui entendre que l'arrel del conflicte és el capitalisme, perquè al final, amb un sistema capitalista que l'únic que fa és apropiar-se dels recursos de la terra i destruir-lo per aconseguir els beneficis, és insuficient únicament demandes parcials o fins i tot que a vegades acaben en qüestions individualistes. I també socialitzar un discurs alhora que aniríem construint amb aquests sectors que permeti englobar per exemple, el lligam que hi ha entre la lluita ecologista i la lluita feminista, de com tractam la terra, de com ens relacionam, també de començar a xerrar del municipalisme, d'entendre que se poden començar a fer coses també des de baix i, per tant, crec que ara per ara la feina més gran que tenim és construir aquest relat per poder generar un contrapò de tot aquest discurs del capitalisme verd que, al final, el que acaba fent és desincentivar la lluita, perquè alhora totes aquestes empreses t'estan dient sí, tranquils, estan posant mesures. Per tant, crea aquesta sensació de no fa falta faci res perquè ja ho estan arreglant. Per tant, hem de generar aquest altre discurs de dir no, aquestes empreses estan dient mentides, això no ho estan fent, per tant, hem de seguir lluitant perquè només si ho fem entre totes i des de baix serà possible fer-ho.